Del 26 al 30 de març ha tingut lloc la 7a edició de la Setmana de la Cooperació a la Universitat Autònoma de Barcelona. Enguany la temàtica ha estat els conflictes i revoltes a la Mediterrània, una qüestió de plena actualitat que s'ha tractat amb 18 activitats diferents. Les 30 hores que ha durat la setmana han servit per aprofundir en els esdeveniments que recentment han tingut ressò als mitjans de comunicació, l'anomenada Primavera Àrab. Com ha canviat la realitat d'aquests països després de les revoltes era una de les qüestions que plantejaven els ponents. Periodistes, investigadors, professors, experts de tot tipus han exposat els seus coneixements a més de 70 estudiants de la UAB inscrits i d'altres externs que han participat a les jornades. Però què els ha semblat la jornada als assistents? És molt interessant perquè et permet apropar-te, en aquest cas, a països del món àrab que tu coneixes a través dels mitjans de comunicació i que potser barreges, no? I t'adones que cada cas és singular. No, bé, en general ha estat molt bé, s'han tractat diverses coses i sobretot anant a buscar el país en concret i, no sé, he après coses que no sabia. No tenia molta idea del que havia passat exactament a la Primavera Àrab i m'interessava molt tenir una mica d'informació. Molt completa, molt entenedora i la veritat que m'ha agradat. Bé, m'ha agradat, ho he trobat força interessant, sobretot perquè al venir molta gent dels països àrabs donava un punt de vista que a vegades des d'aquí ho veiem de lluny i no veiem ben bé la realitat. Jo sempre estava interessat en el tema en els conflictes que hi ha al nord d'Àfrica i tot això, i trobo que s'han explicat molt bé, han vingut persones molt interessants, que es veu que saben molt del tema ja que han estat allà directament. Diferents xerrades, taules rodones o cinemfòrums han omplert 5 dies de formació i de reflexió. Els espais de treball han estat diversos, però tots dins el campus de la UAB. Des de la sala d'actes de la Facultat de Ciències de Comunicació, on es va dedicar tot un matí a parlar sobre la influència i el futur dels mitjans de comunicació al nord d'Àfrica. La projecció de 2 documentals, un sobre Síria i l'altre sobre Palestina, es va fer a la sala de cinema de l'ETC, amb unes xerrades posteriors. I finalment la resta de sessions es van realitzar a la sala d'actes de la Facultat de Sociologia i Ciències Polítiques. Durant aquests dies, de la mà d'experts i testimonis directes d'aquests esdeveniments, s'ha parlat dels països protagonistes, com ara el Sàhara Occidental, Tunísia, Egipte, Síria, Líbia, el Iemen, Argèlia, Palestina o el Marroc. Alguns dels quals amb conflictes enquistats des de fa dècades, però tots sota un denominador comú, la cerca de democràcia i de llibertats. A més de tractar la situació de cada país, també s'ha debatut sobre aspectes més globals: democràcia versus islamisme, les revoltes pacífiques i la no violència, el paper que han tingut els mitjans i les xarxes socials o el de les dones. La 7a setmana de la cooperació ha resultat tot un èxit gràcies a la col·laboració tant de les institucions i ponents convidats com dels estudiants de la UAB, els quals han fet possible aquestes intenses jornades sobre els països del Magreb i Magreb, la coneguda Primavera Àrab, en la qual continuarem fixant-hi les mirades.